Bé, bona tarda ja en aquesta jornada intensa. Jo crec que ara ja el conjunt d'informació que anem acumulant al llarg del matí és important. Hem parlat molt d'infraestructures, de professionals, de diners, del que suposa, de sostenibilitat del sistema, però si una cosa jo crec que és certa també amb l'Alzheimer és que ara el gruix de la inversió no recau tant en el sistema sanitari, sinó precisament en la part social. I fins i tot dins de la part social podríem parlar que recau sobretot en les famílies i en les persones que pateixen la malaltia d'una o altra manera. Aquesta és la foto actual i una mica el que volem amb aquesta taula és parlar del present, també del present esperançador i també del futur. Però com hem acumulat ja moltes intervencions, una altra de les coses que s'ha parlat és d'equitat. Ha sigut com una alerta també constant des de la primera intervenció de com això arribava de manera equitativa. I a més hem de pensar de com aquest canvi arriba de manera equitativa en un context on ara mateix ja hi ha importants desigualtats en aquest context, tant des de l'impacte de la pròpia malaltia com a mi m'ha vingut molt al cap. Ahir just parlava amb una neuropsicòloga que treballa a la zona de Maresme Nord a l'Hospital de Calella. Per tant, no estem parlant d'hospitals de referència. I li vam preguntar com arribaven, perquè a més era d'una associació de familiars, i diu, la gent normalment és derivada i té 2 anys d'espera. És a dir, que quan comença a haver-hi percepcions subjectives, es va segurament a la primària i en aquella zona, en aquest context actual, hi ha 2 anys d'espera. Per tant, això ens dona una dimensió de les diferències que ja trobem avui en el territori i el que això pot suposar per moltes famílies diferents. Jo crec que des d'aquest context és important escoltar la veu de les famílies i estic molt contenta de compartir taula amb 3 persones, representants de les entitats que dia a dia parlen amb famílies, sostenen ja la situació actual i ens poden donar pistes del que. Volia començar amb la Imma com a directora de FAP, que ha estat una entitat pionera a l'Estat en organitzar serveis integrals per familiars, per persones, i ha anat construint com una formigueta davant les mancances que hi havia. Y sí que te quería preguntar el ahora, porque ahora las noticias pasan del ámbito científico a la sociedad de manera rapidísima, con lo cual esto ya está llegando y sí que me gustaría saber cómo ya les está llegando, si de manera esperanzadora, si hay confusión, si notáis mucha confusión en este contexto y un poco qué es lo que os llega o cuál es el debate que hay hoy entre las familias. Sí, gracias. Sí, a ver, en las asociaciones de familiares de la Federación Catalana estamos recibiendo últimamente en las conversaciones y las entrevistas un alto nivel, aumenta el tono emocional en esas conversaciones, en esas entrevistas. Lógicamente las noticias del descubrimiento y la llegada de nuevos fármacos modificadores de la enfermedad han provocado en las familias una gran esperanza, sobre todo en aquellas familias que tienen una persona diagnosticada en fases iniciales. Como muchas de ellas nos dicen, se ha abierto una puerta donde antes ni siquiera existía, pero también a esta esperanza también se le une una inquietud, confusión. No entienden muy bien exactamente cómo va a funcionar, si va a ser de salud pública o no, si mi padre que está diagnosticado le toca, a quién le va a estar subvencionado o no. Y las preguntas que nos hacen son estas, mi padre está diagnosticado, ¿le toca? Mi médico puedo ir a mi médico para que me dé ese tratamiento o que me haga ese análisis de sangre, y cómo es posible que en el CAR no me hayan dicho nada, se une a todo esto esa desinformación, quizás esa falta de transparencia, y provoca una gran frustración a las familias. Nosotros abordamos desde todas las asociaciones, abordamos ese tema con mucho cuidado, con mucha responsabilidad, e intentando hacer una pedagogía clara, es decir, intentando traducir toda esa información en algo mucho más didáctico, entendedor para las familias y las personas,
explicando un poco que no va a llegar a todo el mundo, que hay unos límites, hay unos indicadores, hay unos perfiles determinados, ¿no? También acompañando, esa es nuestra función principal, acompañando ese tono emocional, emocionalmente, pero también validando esa esperanza, pero contextualizándola, ¿no? Es un primer paso, es importante, pero no nos olvidemos de esos objetivos comunes, de ese bien común, que es la mejora de la calidad de vida, como decía antes Mercé, ¿no? Y sobre todo defendemos y luchamos por esa equidad en el acceso, que se está hablando continuamente, el que no haya esa brecha entre quien puede acceder a ese tratamiento, a estos nuevos métodos diagnósticos, entre las zonas urbanas, las zonas rurales y entre localidades que tengan más o menos recursos diagnósticos. Nosotros creemos que es muy importante la investigación, todo esto, los nuevos tratamientos, pero no hay que dejar de lado esa atención integral a la familia, ese apoyo emocional a la familia y ahí estamos las asociaciones. Muchas gràcies. Doncs, Aurora, Alzheimer Catalunya, no? També més de 35 anys de feina, no? Al servei de famílies i persones amb Alzheimer. Vosaltres, a més, també teniu una certa especialització dintre de tots els serveis que feu, no? Amb temes de prevenció del maltractament, també amb temes de tuteles i acompanyament i assessorament legal. I des d'aquesta sensibilitat de la vostra trajectòria, però del moment actual, també saber com creieu que cal traslladar aquesta comunicació en aquesta nova era. És a dir, com deia, ara tenim un camí, un recorregut, quan abans el doctor Montalbán ha dit tant de bo el camí sigui aquest, el que s'ha fet amb l'esclerosi sigui amb l'Alzheimer. Doncs una mica en aquesta trajectòria que sabem que ve de canvis constants, com creus, quines són les eines de comunicació, com s'hauria de fer, com el sistema s'hauria d'articular des d'aquest punt de vista de les persones? A veure, jo crec que la Imma ho ha apuntat també molt bé, que nosaltres hem d'entendre quin és el rol com a entitat d'acció social. I això és importantíssim, perquè en cap cas podem donar una informació que generi falses expectatives o que estiguem parlant d'aspectes mèdics o científics que no són el nostre àmbit d'expertesa. Jo crec que això és un exercici de responsabilitat i per suposat que la informació quan la donem ha de ser una informació veraç, una informació contrastada, però sempre dintre del nostre àmbit i per nosaltres això és molt important. I efectivament arriben les famílies que et diuen escolta'm, que m'ha dit la veïna que tenim una cura per l'Alzheimer, no? I tu en aquest moment el que has de fer és escoltar amb molta empatia, respondre amb una sensibilitat extrema perquè tota aquesta il·lusió amb la que venen aquestes esperances i has de dir que no, que no tenim de moment i malauradament de moment una cura per l'Alzheimer i que és més que no tothom serà candidat a rebre aquest tractament. Aleshores aquí hi ha l'exercici de ser molt propers, de treballar amb el vincle que prèviament ja hem forjat amb ells és bàsic i sobretot insistir en què és el que venim fent des de fa molts anys les entitats socials, que és donar justament aquest suport, aquest acompanyament perquè la intervenció sigui integral. El que nosaltres fem des d'aspectes més emocionals, socials, psicològics, s'ha de complementar necessàriament a tot el tractament mèdic que el seu equip de mèdics i d'experts en neurologia els hi dona. Moltes gràcies. Mònica, de Fundació Catalunya La Pedrera, també ateneu des de fa anys, sobretot en aquestes etapes més primerenques, amb el programa REMS, amb més de 23 centres arreu de Catalunya. I aquí també ens agrada que ens pugueu dir aquesta veu de la primera persona, perquè moltes vegades hi ha aquest silenci quan les persones són diagnosticades o en aquestes primeres fases que manifesten, i vosaltres que teniu en els grups on també demaneu la participació directa de les persones, veure com s'està rebent. Aquesta incertesa del que ens parlava la Imma, què us diuen aquestes persones que cada dia entren per les portes dels vostres centres? Sí, efectivament. La Fundació des de fa 12 anys ja duem a terme el programa REMS i és un programa que ja ha acollit a més de 22.000 persones amb Alzheimer i altres demències en fases inicials, com bé dius,
i actualment n'hi ha 2.600 que tenim presents al programa, des d'algunes que tenen només queixes subjectives de memòria, que aquest és un programa que hem iniciat fa poc i que és molt important, altres que tenen deteriorament cognitiu lleu, i sí que habitualment són persones que nosaltres els diem participants, perquè són participants actius de totes les activitats que fan i com a tal també ens donen la seva opinió sobre diferents aspectes. Vam fer uns grups, vam fer unes reunions amb 23 participants, que eren 13 dones i 10 homes, del voltant de 75 anys de mitjana, i sí que els hi vam demanar quin era el seu grau de coneixement respecte a aquest nou fàrmac que s'acabava d'aprovar. I ens va sorprendre també que gairebé la meitat van dir que n'havien sentit a parlar, que sí que el coneixien, tot i que després, quan vam entrar una miqueta més en detall, vam veure que potser havien sentit que s'aprovava un nou medicament, però no coneixien molt més enllà. També els hi vam preguntar quines eren les seves inquietuds, les seves angoixes, i també si estarien disposats, si fossin candidats, a ser prescriptors, rebre aquest medicament. I gairebé la totalitat de persones van dir que si el seu neuròleg els hi prescrivia, que ells ho farien. O sigui, confiança total amb els seus metges, neuròlegs, metges de capçalera, per tant, en aquest sentit, molt bé, però també gairebé la meitat d'aquestes persones sí que ens van dir que com que tenien altres patologies, prenien molta medicació, creien que en realitat no acabarien podent rebre el medicament. Després també va haver-hi un debat també molt interessant sobre qui havia de decidir, si ells mateixos, com a persones afectades directament, o les seves famílies. Dir-vos que el 90% van dir que ells mateixos eren els que havien de decidir, no les famílies. Alguns sí que van dir que confiaven plenament amb els seus familiars i que tenien com més por d'anar per lliure, però els que volien decidir demanaven una informació molt concreta, precisa, clara i directa per part del seu neuròleg. O sigui, tenien preguntes a fer i volien que els neuròlegs els diguessin clarament. Això ha sortit ja també a l'anterior taula i penso que és clau. O sigui, la comunicació entre metges i pacients ha de ser absolutament clara, no a les famílies, sinó directament a les persones afectades. I ells, quan vam dir, escolta, i què us agradaria conèixer? Quines són aquestes preguntes que tindríeu a fer als serveis sanitaris? Ens van dir coses que també que ja han sortit, però evidentment ells no ho sabien. Quina és la franja d'edat a la qual es podria destinar a aquest fàrmac? O sigui, si les persones ja molt grans ja no serien susceptibles. També la durada, si és un medicament que ha de ser crònic o té una durada determinada. També el mètode d'infusió, aquest no era un fre, en definitiva. Això que nosaltres pensàvem, vam tenir certa por, de dir, escolta'm, és una mica agressiu, i no, això no va ser un fre. I també van demanar que els diguessin molt clarament als metges els efectes secundaris en percentatges, un per un, o sigui, no només pot generar mal de cap, sinó en percentatges cadascun què suposaria. Va ser unes converses realment interessants i, en definitiva, el que us volia traslladar també és que estan molt esperançats. Llavors, dir que per prescripció dels seus metges sí que realment ho acabarien sent persones que rebrien aquest medicament, però que, en definitiva, ells pensen que, degut a altres patologies, que no podrien fer-ho. Moltes gràcies, molt interessant també conèixer de primera mà aquesta percepció en el present. És bo aquesta confiança en el sistema, per tant, també és veritat que el sistema hauria de respondre en aquesta confiança i en aquest sentit jo crec que hi ha una part a nivell també d'entitats que quan fem el diagnòstic actual veiem que en la part de l'Alzheimer encara i sense medicaments hi ha molt camí a recórrer. Avui no m'ha abordat tant el tema de la primària, però és veritat que el fet que no hi hagi un medicament i per tant res a donar, diguéssim, des de la prescripció farmacològica, crea una cultura respecte a la mateixa malaltia. I que quan això canvia, també canvia les sinergies, diguéssim, per canviar també tant la posició com la percepció, com el que es pot fer i en quin moment poder-ho fer. Vull dir que aquesta és l'altra part que pot fer moure, el fet de poder prescriure, poder portar a que el sistema, diguéssim, faci més i ho faci abans, que és una mica el que també hem vingut parlant durant la jornada.
Però és veritat que també hi ha el risc de no descuidar tot allò que va més enllà del medicament i que sabem que és fonamental, no? Per mantenir l'autonomia, per prevenir diguéssim, el deteriorament, i des d'aquest sentit sí que ara donem, no? Canvio una mica a l'ordre, sí que m'agradaria, Aurora, que ens plantegessis què creus que és prioritari, diguéssim, no? Ara quan ja mirem aquest futur, no? Quines són les prioritats a canviar en aquest nou context i en aquest nou paradigma que se'ns obre? Amb el temps que tenim, diguéssim. I no sé si tinc una resposta, tant de bo. Jo he sentit a la primera taula i m'ha vingut un baixón tremendo. Després ha vingut el doctor Montalbán i m'ha aixecat la moral completament i ells ja apuntaven coses. Però mira, jo crec que el fet que avui estiguem aquí ja és un gran què. O sigui que ja és un pas. O sigui, el fer aquesta xarxa que també la doctora Boada comentava, on tots els actors que estem implicats treballem, i jo diria més, o sigui que penso que l'hem d'obrir també a les persones afectades, a les seves famílies, a les empreses, molt important, perquè hem parlat també de finançament i de sostenibilitat, i et diria que per mi és la primera qüestió, i que tingui un lideratge potent i que aquest full de ruta amb aquesta estratègia estigui clara, estigui definida, que hi hagi unes accions que siguin realistes. Penso que aquí tenim la clau, o una de les claus, perquè no m'atreviria a dir què és el que hem de prioritzar. Jo per acabar potser diria el que ja sabeu tots i totes, que és que allò que diuen que si vols arribar ràpid ves sol, si vols arribar lluny ves amb un equip o amb companyia. I penso que és en aquest sentit en el que hem de continuar treballant, encara que costa. És molt més fàcil treballar sol, però al final és molt ric i que avui estiguem aquí és una cosa que hem de celebrar tots i totes. Està clar. Doncs, Mònica, vosaltres que precisament agafeu aquestes fases inicials, fins i tot sense diagnòstic, sí que m'agradaria que en aquest futur que imaginem a curt termini, si veieu un canvi de rols respecte dels serveis. Al final les entitats teniu la flexibilitat perquè naixeu de la necessitat i a partir d'aquí creeu els vostres serveis, i això us va modificant també en funció de les demandes que teniu. Clar, aquest nou context, us imagineu canvis, us vegeu tenint un rol també en el cribatge, en la relació en la primària, perquè també seria desitjable que ja que construïm aquesta nova manera de fer, es pugui fer de manera més integrada entre lo social i lo sanitari, en aquest sentit. Sí, com deia l'Aurora, hem de sumar tots, perquè si no sumem, o sigui, individualment, la cosa no funcionarà. Nosaltres expliquem de moment què estem fent en l'àmbit de la prevenció i després què podríem fer, com podríem sumar també amb altres estaments. Nosaltres també ja vam detectar que la prevenció és clau, i més ho demostren els estudis recents, de l'ANSET ja ho diu, els 14 factors de risc modificables amb els quals si s'incideix es pot reduir un 45% la demència, i aquí, dintre d'aquests 14 factors de risc, nosaltres ja estem treballant amb els nostres participants amb l'estimulació cognitiva, amb la física, amb la part de socialització, també amb l'alimentació, que això afecta altres dels factors, i també amb la son, que no hi és amb aquests 14, però que hi ha alguns estudis que sí que demostren que potser en un futur hi serà. Aleshores, clar, les persones que participen i que tenen aquests factors de risc, ja el que fem és promoure i sensibilitzar també a la societat. Aleshores fem habitualment xerrades per explicar als ciutadans i ciutadanes una mica la diferència entre un envelliment del cervell normal i un envelliment patològic. I després d'aquestes xerrades, que les donen les nostres neuropsicòlogues, que en tenim els 22 espais, el que fem és oferir uns tests de cribatge, que és el test MOCA, per intentar que aquestes persones puguin veure si realment tenen algun possible indici de deteriorament cognitiu. Evidentment no fem nosaltres detecció, però sí que trobem aquests indicis a través d'aquest test, i si existeix aquest indici el que fem és derivar-los cap al seu neuròleg, metge de capçalera, és a dir, som una font de detecció també de possibles persones que puguin tenir aquest deteriorament cognitiu en una fase molt inicial. Dir també que dintre de la xarxa de salut catalana tenim relació i col·laboració amb 144 CAPs i 31 hospitals catalans,
I, per exemple, el 2024 ens van derivar al voltant de 1.500 persones als espais, però en tenim unes altres 1.700 que no formen part d'aquest sistema de salut. En total, de 3.200 persones que ens van arribar el 2024, gairebé la meitat sí que venen del sistema de salut, però més de la meitat no, amb la qual cosa totes aquestes persones, que ja ho heu comentat, són persones que no tenen diagnòstic i que potser tenen dificultat en tenir-lo. Llavors també el que fem és oferir-nos com a fundació dintre d'aquest gruix tan important de persones amb deteriorament cognitiu que detectem, que els puguem derivar, o sigui que poden formar part d'aquest grup de possibles candidats amb aquests nous fàrmacs. Per tant, fem detecció, podem fer cribatges i podem derivar cap al sistema sanitari. O sigui que tot això és el que nosaltres com a fundació pensem que de manera col·laborant amb el sistema de salut i potser avançant una miqueta més amb el tema de la prescripció social, que ja en alguns hospitals està força avançat, però en altres no tant. Nosaltres som una teràpia no farmacològica, complementària evidentment als fàrmacs, però que és molt efectiva, igual que les meves companyes. Vull dir que al final les entitats fem aquesta feina de la qual no s'arriba des del sistema públic. I pensem que la feina que estem fent ara, de col·laborar, de ser complementaris, hem d'anar una mica més enllà i que aquesta prescripció social pugui estar realment, efectivament, a tot arreu. Pues en este sentido, Imma, y también como ya no solo como AFAP, sino a nivel de Cataluña y participante en CEAFA, que también habéis seguido los procesos de legislativos, de incidencia, ver también cómo lo veis este futuro, tanto vuestro rol como esta articulación de lo que es farmacológico y no farmacológico y la articulación social y sanitaria, cuáles son las prioridades en la agenda que queréis marcar en este contexto. Bueno, te puedo decir las prioridades que tenemos las asociaciones de familiares, sí. Y me imagino que mis compañeras también. Primero pedimos al sistema social y sanitario que haya un diagnóstico social, universal, y que todo el mundo pueda acceder a ese diagnóstico, pero que, sobre todo en esas fases tempranas para que podamos intervenir. Pero también lo que sí que pedimos desde todas las asociaciones y las familias es que haya esa derivación rápida, eficaz de la atención primaria a la atención hospitalaria. Nos encontramos muchas veces que esa derivación no está y nos cuesta muchísimo a las familias. Por otro lado, también nos gustaría que hubiera esa equidad que se ha estado hablando hasta ahora, que no tuviéramos que depender de ese código postal, que tengamos acceso a esos biomarcadores, a estos nuevos tratamientos, sería importante para todos, para toda Cataluña, para todas las asociaciones y para todas las familias. Por último, es muy reiterativo en nosotros, pero nos gustaría que hubiera una coordinación social y sanitaria efectiva, no fragmentada como está ahora, que es lo que nos encontramos las familias. Y luego que haya esa atención integral, como decía Mónica, terapias farmacológicas, terapias no farmacológicas, pero también ese apoyo comunitario, ese apoyo social a las familias. Es importantísimo y además la persona, sí que en un principio las personas en fases iniciales necesitarán esos tratamientos, pero a lo largo y a corto plazo necesitará otro tipo de tratamiento, terapias no farmacológicas, centros de día, residencias, ayuda domiciliaria, formación a las familias, y todo esto debería de estar dentro de la cartera de serveis. Es decir, este acceso a todos estos recursos que vamos a necesitar en algún u otro momento, hablando de la persona y la persona como ese concepto binario de persona cuidadora, persona diagnosticada, eso lo vamos a necesitar. Y como último y muy importante es que se oiga la voz de la experiencia y sobre todo la voz de las personas que estamos trabajando, nuestra participación activa en toda esta gestión, en las políticas y en los protocolos. Creo que somos nosotros los primeros que vemos las necesidades de las familias, los que anteponemos las necesidades y como siempre hemos sido pioneros en dar respuestas a las familias y en este caso en la prevención, en la detección, llevamos mucho tiempo haciendo también detección en las entidades, y creo que nos deberían de escuchar y tenernos un poquito más en cuenta de lo que nos tienen. Ya sé que con el Plan de Demencia de Cataluña estamos ahí, pero quizás un poquito más, un grado más, estaría genial para esa col·laboració conjunta. Molt bé, ens queden uns minutets finals. Jo crec que si una de les coses que queda clara és que cal caminar de la mà en els avenços farmacològics, en les explicacions clares,
en com acompanyem aquesta inclusió i aquesta exclusió també de les persones que podran accedir als medicaments, però alhora de com també enfortim la prescripció també en cartera de salut, diguéssim, d'allò no farmacològic. I que evidentment davant d'un diagnòstic d'Alzheimer hi hagi molta més resposta dels dos sistemes, segurament, per poder acompanyar i de manera més articulada. Ara també ho comentava la Imma, vull dir, ara també s'està en procés de la llei de dependència de canviar, la cartera de serveis social, diguéssim, aquí a Catalunya també està en debat, i com incorporem també aquest context actual, aquest context també que diagnosticarem abans i per tant haurem també d'oferir en aquestes fases inicials, que segurament són serveis menys intensius però molt útils en aquest acompanyament inicial per fer un canvi també en la qualitat de vida de les persones. Jo us demanaria un minut final per dir el que considereu. Aquí hi ha molts professionals, diguéssim, del sector i... Pues si queréis, sigo yo. Yo creo que es muy importante el acompañar a estas personas con ese deterioro cognitivo leve, esas personas que van a ser beneficiarias de esos nuevos tratamientos, pero que no los dejen ahí, porque nos encontramos muchas personas que han participado en ensayos clínicos, que cuando acaba ese ensayo clínico se quedan perdidos, no saben dónde ir y no hay un recurso que haga una continuidad de ese tratamiento. Creo que la prescripción social que decías, Mónica, es muy importante para que sigan con esas terapias no farmacológicas, con esa estimulación y sobre todo porque queda mucho recorrido, tienen mucha vida por delante y podemos seguir haciendo muchas cosas las personas que pueden estar diagnosticadas en fases muy, muy tempranas. Que ese estigma que todavía continúa, intentemos como sociedad que no sea así. Demos cabida no excluyente, es que no hay que excluir a nadie, es que son personas y tenemos mucho recorrido todavía a nivel laboral, social, en fin, de todo. Jo voldria afegir també, com apuntava ja abans, però, sisplau, que sigui una comunicació directa amb la persona, o sigui, no amb la família, ells ho demanen. O sigui, les persones que se'ls acaba de diagnosticar Alzheimer demanen que sigueu molt clars amb elles i ells, volen tenir tota la informació, si ara hi ha possibilitat de medicaments sí, però encara que no hi hagi, o sigui, què els espera, quants anys d'esperança de vida tenen, tot això ens ho traslladen, de dir, i com serà l'evolució, o sigui, ells mateixos volen saber-ho. Sabem, perquè també és normal i passa, o sigui que normalment la comunicació sol ser amb les famílies, però ells ens ho estan demanant, per tant, aquí seria el tema a treballar. Jo estic esperançadorament preocupada. Sí, perquè quan hem parlat d'equitat i de sostenibilitat i que arribi d'una manera universal, hem sentit que més enllà de les deficiències estructurals que puguem tenir, tenim un problema estructural de falta de professionals. Aleshores, nosaltres atenem a la persona afectada, atenem a les seves famílies, perquè tots emmalalteixen amb l'Alzheimer, però tenim una finestra d'oportunitat, uns avenços terapèutics esperançadors i per una altra banda tenim unes deficiències estructurals que no tenim massa clar com resoldrem. Aleshores, si jo hagués de demanar alguna cosa seria justament aquesta. O sigui que primer construïm aquestes bases i aquestes estructures perquè tots els avenços terapèutics en el que tota aquesta comunitat de científics estan treballant al final es pugui implementar d'una manera justa, una manera equitativa, independentment del territori, fent molta atenció també a la Catalunya rural i independentment de l'edat que tinguis. Sí, sí, efectivament, rural i no tan rural, perquè d'on us parlava era, diguéssim, el Maresme, efectivament. Exacte. Doncs agrair-vos molt les vostres aportacions i que hagueu contribuït també a enriquir aquesta jornada. I moltes gràcies. A vosaltres.